Mari, com estàs? Sí, per això et trucava. Mira, impressionant, eh? Mira, és que amb els pèls de punta encara m'he sentit identificada amb aquesta dona de la neteja. Sí, Valentina es deia. Valentina com la iaia. Ara, que la dona ni s'ha immutat, eh? Ella dale que te pego, netejant l'hemicicle, el faristol, el micro i els diputats allà aplaudint-li. Però ella a la seva feina. Mira, em passa a mi això i agafo el micro i m'arrenco per boleria. Bueno, sí, eren pocs diputats per no encomanar-se, però és que m'ha fet plorar. Perquè quantes vegades m'ha aplaudit a mi la Conxa per netejar-li el sofà? Ni una, ni les gràcies! I Mari, que el que jo he trobat en aquell sofà no es pot explicar en paraules, eh? Mare meva, si és que jo crec que el focus i l'origen de tot plegat no era la Xina, era el sofà de la Conxa. Ai, sí, nena, tens raó. És que mira que dir-li coronavirus és el que li faltava al pobre amb la que li està caient a sobre. El què? Home, clar que no han cobrat els diputats que no han anat a l'hemicicle. Com vols que cobrin, dona? Què cobres tu ara que no vas a treballar? Doncs ja està, ells tampoc, seria una injustícia. Mari, només faltaria. I el Carlos, que és autònom, què cobra ara? Què? On ho he sentit, això? ¡Carlos! Oye, ¿qué dice la Mari que os quitan las cuotas? Bah, encara dorm la siesta. Si és que és l'únic que fa ara, dorm i renta les mans. Que ja li he dit jo, que si no surt al carrer no fa falta. Oi, Mari, si és que s'ha posat un cronòmetre al mirall per veure quan triga en rentar-se les mans. Que entre sabó i aigua ja portem les despeses de 2 mesos. Això sí que és greu, Mari. Mira, saps què serà el primer que faré quan acabi tot això? Baixaré el xino i compraré 10 capses de mascaretes i guants. Paper? No, si no cago, nena. Des de que estic confitada que no cago. No, ja t'ho he dit bé, Mari. Confitada. Si és que ara l'únic que menjo és dolços, xocolata i cava. Mira, si és que el Carlos i a mi s'ha donat per obrir cada nit una ampolleta. Esclar, si és que cada vegada que baixo al supermercat el pollastre vola, mai millor dit, llavors arribo, m'agafo la meva ampolleta a la xocolata i mira, després a la nit no sopo gaire, però almenys me'n vaig al llit contenta, oi? Oi, sí, nena, també ho he vist. I saps què? Jo penso fer el mateix. Mira, tinc uns calçotets Calvin Klein del Carlos que anava a tirar. Doncs els agafaré, li retallaré la part del paquetet, li posaré 2 gometes i ale, quan vagi al supermercat li diré que també tinc mascareta. Ui, nena, t'haig de deixar, que ara sí que sembla que em veu un apretón. Ai, Déu sant. ¡Carlos! ¡Levántate que me tienes que coger el móvil del váter!